Correcte. Sí. Hello! Jo sóc Naina. I jo sóc Neus. I això és... Temporada nostre... 3. Del nostre podcast... En Ampes! Se sent super raro això ara mateix, eh? Sí. O sigui, no me sent ara que estiguem tornant a gravar. És molt raro. Sí. I de més, sí. Bueno, és que la gent que ho estigui escoltant només dirà torna-se, bueno, les dues dies de sempre. Però la gent que ho estigui veient no, en vídeo... No, és que ho estigueu veient. Clar, no sé si t'havies reconocido con este nuevo looking. Mare santa. És que està tot canviat. A més, molt de canvis. Et set és una altra cosa, completament. Sí, entrem ja a explicar això. Sí, som ara mateix puesto. Bueno, amics, si m'ho seguiu a Instagram haureu vist que hem fet sofàs per finestres, hi ha hagut molt de canvis. Sí, només heu vist sofà per finestres, però tot el que hem fet, tremendo. O sigui, ho estàu veient, ha desaparegut el nostre estimat sofà. Sí. Sabem que és una gran pèrdua, perquè és que va ser un tema a comentar. Sí. Va ser un tema... Ha estat una cosa que ha estat una decisió que hem hagut de meditar. Sí, perquè, clar, al final, des de la primera temporada, nosaltres estàvem allà tirades damunt d'un llit, tirades damunt d'un sofà. Segona temporada també, en plan, ja com el nostre safe space, habitat, que se diu, sí, de sofàret allà tirades i tal. I de sobte, arranca tercera temporada, aquí, nosaltres no deim res a ningú. Tothom, no hem de dir que darrere... Tu, quan tornareu al sofà? Sí, amore, sí, sí, sí. És que totes les persones que m'ho estaven demanant, oh, de fet, avui venim junts a gravar una entrevista de Ràdio Sa Pobla, sí, també la setmana passada, no sé, a Sega, bueno, a una gala d'Ivetres, que ara com entrem més en mans, però bueno, que tothom amb qui xerràvem era en plan, i que, quan m'es convidreu al sofà? A quan torna al sofà? A quan torneu a arrencar? I era en plan, morts? Ara la gent ha de venir a Casa Predina. Claro, això és Casa Predina. Ha estat un canvi molt important. Esperem que vos agradi i que vos pareixi també xulo. Nosaltres molt ha costat, vale? Igual el primer dia també vos pareix raro, perquè sí, l'han fet, canvi. No ha estat mai tan... Bueno, no, tan estàvem entre Casa Predina i Fàunia, no? Bueno, és que... Ah, per cert... Plantes naturals. Exacte, el primer dia volen dir que són plantes naturals. O sigui, nosaltres apostam a tope pel medi ambient. Són anam i fent. Vale, sí, m'ho pareix bé. Na fent és la teva. I jo tenc que anar amb aquí. Sí. Anar amb, bueno, super, super així... Anar amb és molt vitalícia. No? Sí, és xulo. I fent és com a més cookie. Sí. Jo tenc un pot de por. A sí, com aguanten la temporada. Jo anirem informant sobre, jo què sé, li surt una fueta marró, s'està començant a posar la roca, igual s'està caigent les fues. Nosaltres... Aquestes puntes estan ja un poc complicades. No, es viva. Jo, anirem informant. Vos, jo tenc un pot de por. Esperem que acabi la temporada, perquè si no, la meva predina mordirà de tot, perquè li... Ah, és que aquí sí, no, això han robat de per tot. És a dir, aquí hi ha una camilla robada de per aquí, per una sala que estava per aquí. El mantell també robat. Això no. Això ho van comprar. Això ho han comprat. Les plantes... Mem, no estem orgullosos, però aquestes flors sí, són de plàstic. Aquestes sí que ho són, però és que ja no podem... És a dir, no podem sortir cada dia en el camp a cercar dues flors per posar aquí. Perquè les plantes estan... Ja són crescudes. Un cociol, tal. Perquè les ha surat la meva predina i ma mare respectivament i nosaltres les hem robat, és a dir, van anar allà i van dir, ei, vols robar dues plantetes? Sí. I aquí les tenim. Robada també és aquesta làmpara d'aquí darrere, robat també són els plats que veus per aquí. Sí, i no està complet això, vale? Si ara estàu veient en vídeo, que si sou Spotify també podeu posar vídeo, vale? Que hi hagi, en plan, ella igual no encara sap, no ho sabem. Podeu activar vídeo. Podeu activar vídeo, i aquí queda com un buit, també s'omplirà això. Sí, el que passa que, mira, això s'anam fent i el primer dia nosaltres no podíem venir aquí. Ja, segueixen les sí, fotos de la primera temporada que m'adona un ple visual, amics, no sabeu quan. Que sigui complet. Que està quadrat. Sí. Però bueno, ara la descobrirem quan comenci a venir gent. Que... O lo millor els podem penjar a un altre lloc. Que... Tipo, primera temporada, després una altra. Bueno, no podem veure. Qui vendrà, ja, Neus? Qui vendrà? Molta gent. Molta gent molt guai. No sé si poden... Jo no confirmaria ningú. No confirmem també, res. També hem de dir que només tenim dos convidats confirmats. Sí, però és però, que, amics, no direm res. Tenim una gran llista. Sí. Gent molt xula. Gent que encara no està... Igual gent no, que està no escoltant això i nosaltres la tenim a la llista, encara no està informada i no ho sabeu. I no sap que vendrà, però vendreu. Ostres, això és guai, no? Com sí, de, estava escoltant això, potser sereu convidats i no ho sabeu. Sí, perquè nosaltres tenim la llista, però encara no hem informat, no, perquè som així de previsores i anam sempre anant fent en perquè el darrer no moment. Perquè no és la pela. Però sí, no ho sé, crec que serà molt guai, seguirem duent convidats, evidentment. Evidentment.
I res, vos podem comptar ja igual un poc el que hem fet aquest estiu? Bueno, bueno, no, abans hem de fer una cosa. No, abans hem de fer una altra cosa, i és que nosaltres hem començat aquí a comptar canvis i tal, com si tot hagués sortit de la nostra fantàstica imaginació. Ah, bueno, no. I he de dir dues coses. Primer, l'únic que ha canviat no només és el set, i és que jo no sé si veus quin tremendos lookings estem lluint avui. Amigues, no, no, mai més haurem de tornar a pensar que mos posam per un episodi. Tremendo. Només vull dir que a partir d'ara tenim una persona a l'equip de l'Anfent, que és literalment fantàstica. Hem ampliat equipo. És una ment brillant. Hem ampliat equipo. És la nostra mano derecha, que dirien en castellà. Madreta, si ho podem traduir. Sí, no sé si se diu. No sé. Madreta, bueno. El meu ullet dret. El nostre ullet dret. La nostra tercera persona en discòrdia en l'Anfent, que s'ha unit a l'equipo i està plenament ficada. Mos ajuda en tot. O sigui, mos ha ajudat en tantes coses. Mos ha ajudat en arreglar aquest set. Tot el que heu vist fins ara d'anar fent... El vídeo de presentació de la tercera temporada. Espero que tots l'hagueu vist i li hagueu donat me gusta i si heu comentat encara millor que millor. Sí. Però bueno, aquesta persona és la Magdalena Niell, @magdaniell a Instagram, no? Magdalena. Magdalena Niell. Vale. Això, la Magdalena, gràcies. Des d'aquí, ella ja ho sap, que nosaltres l'estimam ja tremendament, però que moltes gràcies públicament per tot això que mos ha ajudat. Exacte. I concretament, la roba que duim avui és de na Marga Cifra, que també és una altra artistassa, dissenyadora de moda d'èxit. Sí, o sigui, no, només m'ho juntar amb gent exitosa. Exacte, nosaltres som així. Som així. Selectives. I m'ho deixat així de guapíssima de la seva col·lecció de roba que ella ha fet, vamos, amb les seves manetes. Absoluts modelos. Ho han lluït modelos a una passarel·la. Sí. I nosaltres ja estem aquí, però és set d'anar fent. Exacte. Tremendo. No, no, només tremendo. Llocs especialíssims. I guapíssimes. O sigui, literalment mos ho van provar i van dir, clavau. Me vull quedar això. Sí, jo, no, Marga, no sé com... no, des d'aquí no te tornarem, vale? Gràcies, un beso. Bueno, hem de fer... Dit això, hem de fer... Hem de donar qualque agraïment més, que hi ha molta gent que mos ha ajudat ara, aquesta jo crec temporada. Que ja durant la temporada, com que podem anar donant... Ara bueno, aquests eren els més importants. Vale. Principalment. Eren els més urgents. Sí, eren els més urgents. Que anant fent ha experimentat aquest estiu el que és la bondat humana. Ostres. De molta gent que m'ha ajudat en moltes coses, molt guais, i estic molt agraïda. I ja, i a vosaltres posen... que mos feis cas encara. Exacte. Gent que mos escolta. Si qualcú mos està escoltant. Si qualcú igual t'imagines que han fet tot aquest truí i ningú mos està escoltant. El declive de la tercera temporada de Anant Fent. Ja... Nunca más se supo de ella. Enterrades. Què fue de les dos... de les dos xiques que hablaven en el sofà? Ja no hi són? No hi sofà, no hi xiques. No hi nada. D'on estan? Però... Tu saps, des de Masterchef Junior, sí. Hi ha molt de partit tot de d'on estan ara els de Masterchef? Sí, què han hecho, tal? Sí, sí, pues nosaltres, això serem nosaltres. Bueno, anem a manifestar que no, tocam fusta. Sí, això és nosaltres... fusta, clar, és que estem ara molt, molt de fusta, això és una camilla de fusta, les cadires que no les veus, però és de fusteta, això per aquí... És que això, casa predina, acollidor. És casa predina. És acollidor. Ah, bueno, me'n falten també igual focos, podem dir. Ah, bueno, se morborà no sé si, no sé... molt millor futurament. Sí, no sé com us estareu veient, espero que el llum estigui més manco bé. Però pròximament se morborà millor. Avui és un episodi pilot, exacte, una altra vegada. Sí, és episodi tornar... pilot o parte 3. És com tornar a començar, pràcticament. Ai, hi pot posar aquest títol, episodi pilot part 3. Ara veurem un moment que li posaré. Total. Ja se m'ha oblidat com posar títols. Ja, oh? Ara veurem un moment com es retomar la vuelta al cole. Total, abans de que arribi la vuelta al cole hem de fer recopilació, però abans de la recopilació hem de fer una altra cosa. Ah, vale. I és que, amics, ara pots posar aquí una música trista. Sí, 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 ara entrarà. Estàvem aquí de luto. Mm-hmm. No anem de negre, però podríem... De fet, anem de blanc, però no passa res. És d'aquesta... Perquè... Vivim el luto diferent, nosaltres. No, perquè el lut, o sigui, el dol que nosaltres avui venim aquí a prestar, és d'aquests de... Saps que hi ha gent que diu, no, jo, quan me mori, una festa. Sí. No, no vull que poseu tristos ni tal, de festa, de blanc, som tal. Exacte, doncs pues, ell hagués volgut que nosaltres avui... Ella, perquè no tenia... Ella, hagués volgut que nosaltres avui venguéssim aquí... Bé, contentes, explicar... guapes i no així com a... Sí. Perquè començar a dir avui ja venir plof, saps? Com a... Però bueno, igualment li dedicarem un moment i és que mos ha deixat el Foco de Minero. Sí. El Foco de Minero mos ha acompanyat en mil batalles, concretament tota la segona temporada. Tota la segona temporada. De principi a fi. Ell estava allà, al pie del cañón. Amics, i el dia que vàrem muntar el set, ella va veure que, bueno, que llevàvem el sofà, va veure que hi havia molt de canvis i mos va deixar. Sí. Va decidir... És que... que no. És que va ser immediat. És a dir, és que estic recordant el moment, és que jo ho vaig veure com mos va deixar.
va ser fantàstic, perquè ell va trobar que ja el seu moment havia arribat. És a dir, ella havia fet la seva feina, feines fetes, i ja està. Ell va veure que ja anàvem a deixar d'utilitzar i va dir, pues a banda que m'abandoneu, sí, me'n vaig jo. No me traïs, me'n vaig. Amics, estàvem aquí, que estàvem tombades en el sofà des que ens han donat una estona, perquè estàvem, no sé què fèiem, bé, havíem fet un truit de provar 50.000 coses del set i tal, van dir, bueno, descansam una estona, o no sé què van fer. Sí, però el sofà blanc ja no era aquí. Ja, era, estàvem, o sigui, ja movent coses, sí, i truit i tal. I na Neus se va quedar dormida, va fer una petita siesta, i el foco de Mirero el teníem aquí, i jo estava de desperta, vosaltres. Sí, i de sobte vaig començar a sentir com un com un renot així com a... Però pensava que... És a dir, no m'ho vaig ni girar. Vaig dir, bueno, algo d'escarrer o algo, perquè aquí no ho veus, però just aquí de vora tenim una terrassa, en plan, ja, pega directament en l'escarrer, a vegades se senten renots i tal. Vaig dir, bueno... I se va convertir en que algo va començar a sortir xispes. I jo me vaig girar i vaig veure el foco, traguem fum i xispes. I vaig fer... Com una xisca, com super de sorpresa. I vaig despertar a Neus. Jo vaig tirar així un bo. Aneu a pegar un bo. És que m'estic imaginant. I jo, en plan, i la Neus se desperta. I fa, sense saber què havia passat ni res. I jo, el foco! I vaig córrer. I vaig girar i vaig xispes. Sí, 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 sí. I, bueno, el foco va morir. I he de dir que ahir, o després ahir, vaig trepitjar cara a Neus i la Neus se l'en va tornant. Va dur cap a casa seva perquè vaig dir, bueno, me'l quedaré, perquè era, originalment era seu. I l'altre dia vaig trepitjar Cana Neus i el té amb les pitjors condicions. O sigui, pobre foco, està acabant els darrers dies de la seva vida fatal. Perquè està... És com una persona així, no, com no, no, és que està a casa seva, a una terrassa, tirat en terra, en plan, girat al revés, com en una posició super de pobret, tio, ja, un foco de minero, que ell ha donat tant per nosaltres i nosaltres estem donant tant poc per ell. Sí. Però bueno... Ja està, pròximament vendran focos que ja seran, o sigui, són superestrelles de focos, en plan, seran sí, mos han gastat, mos han gastat els diners. Sí, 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 sí. I, però pròximament bueno, ja ho veureu menys si se mos veu... Ara mos diran, com no pareix això, se mos veu millor antes. Com no pareix que això, ja, un plató de televisió... Sí, reclamarem els nostres dobbers a tots no, els focos. No, els tornem sí, i quedant fora focos. Sí, sí, sí. Però total, bueno, espero que per avui més avant, que jo crec que està salvat, sí, la il·luminació. Però bueno, podem bé fer un minut de silenci per... Ah, sí. Per el foco de minero, que tant mos ha portat. No, no desconecteu, que ara després tornem. Es un placer conocerte. Quizá tú me traigas penas, pero no puedo perderte. El número uno, la que más se pega. Bueno, ja podem seguir. A partir d'aquí anem a fer un poquet de recap d'estiu. Que és sí, el que hem fet aquest estiu. Anem a comptar amb vos actualitzacions de coses, no? Mm. La primera i més gran que ja vos hem explicat és que la Madalena ha aparegut a les nostres vides. Exacte. Madalena i vell, ets la millor, ja ho hem comentat. Fin, no? Algo sí, més volen dir? No, això a part de que és millor, tot. Després de l'aparició de la Madalena i ell, ja la vàrem a ficar el nostre primer embolau, que va ser... El nostre debut, sí, la nostra estrena com a DJs. Sí, oficials. Oficials. Ara som DJs. Sí, en plan, se mos va presentar com a DJs. Sí, ara només hem fet un bolo, però sí, som DJs. Un bolo d'aproximadament 5 minuts. No, va durar una mica més, bueno, però... I és que això mos remuntam a... Quan era? Això era... Mitjan juliol, era. 16 o 17 de juliol, una cosa tinc així. Tinc les dates ja liades. Ja. Però bueno, bueno... No, dia 13 de juliol. Sí? Ara m'ha vengut. No sé. Bueno, és igual. Mitjan juliol... Caparruts. Festival que s'ha de fer a Capdepera. Per juliol me'l van enxerrar un dia, misteriosament, i me'l van dir, ei, voleu venir a fer de DJs? Oh. I era en plan, però nosaltres que hem d'anar a fer de DJs? Sí, no, és a dir, nosaltres, l'únic que tenim... No som DJs. Tenim pel·lique, però DJs no som. No. I van dir, és igual, perquè vosaltres veniu, posau aquí música, tal, no sé què, i serà una batalla de mem contra Vaca Xuta, un altre podcast del nostre gran amic Antoni Guiscafré. Exacte, i en Lluís. Què passa? Que en principi havia sigut com una guerra, tal, i mos anaven a ensenyar a fer un mini curset de ser DJs, i després, pues, el festival. I així va ser, vàrem fer el curset, va ser una hora de un dia sí, que mos varen ensenyar a canviar de cançó. Ho varen dominar. Sí. I també mos varen fer una gran llista. Exacte, mos varen fer una llista, mos varen variar una mica quines cançons volien posar, tal, però... Sí.
És a dir, jo des d'aquell dia ja vaig veure que les nostres cançons eren clarament millors. És a dir, teníem... Érem superiors. Una llista... La nostra llista era superior. Una cosa espectacular. Sí, era tremenda. Que ara, de fet, tenim una boda, igual podríem... Igual podríem pinxar la mateixa llista. Pinxar, sí, bueno. Perquè no la vàrem poder pinxar tota, perquè, com us hem dit, era un festival, al final hi havia molts artistes que havien de sortir i tal, i, clar, nosaltres, al final, no érem DJs en plan de prestigi que anàssim a cobrar. De moment. Menys. Clar, de moment. Nosaltres... En qualsevol moment érem DJs de prestigi, però en aquell moment encara no ho érem, clar. Era el nostre primer bolo, i si havíem de ratear de qualcú, era de nosaltres. I va anar molt bé, vam pinxar com 3-4 cançons. No, home, vam pinxar més. Bueno. Vam pinxar una estoneta. Vam estar una estoneta, va ser un èxit, ho vam fer molt bé. Sí, és veritat que sí. Jo vaig notar que sí. Sí, la gent s'ho va passar molt bé. Una cosa que a mi no me va deixonar va ser que, tia, des d'allà dalt no sentia la cançó. Sí, o sigui, ho se sentia, però molt més fluix de lo que... I com que no donava tant de peu motivat des d'allà dalt. No, és vera. Però va molar, va estar molt guai, l'experiència, i a mi m'ha agradat molt. Sí, jo m'ho vaig passar molt bé. Ho vàrem, bueno... surar beníssim, que teníem por, en plan, som a un festival, com de sobte se mos apagui la música. Clar, és que no sabem... com va ser de taula de mescles, igual la liam. Molt va ajudar molt en... Pau Roca. Pau Roca, Rau Poca. Un gran disculpes. DJ, sí, que, bueno, ell mos va explicar tot. Sí, mos va ser la seva taula i mos va ajudar moltíssim aquell dia, va estar molt pendent de que tot anés bé i va ser fantàstic. I vam, gràcies, em van ensurar. I res, mos ho van passar molt bé i just abans, o un poquet abans de pujar, quan estava cantant na Maria Jaume, que aquest estiu l'he vist un munt, sí, la millor. Total, que... Bueno, que l'he vist un munt actuar, sí, però no mos hem conegut. Total, que mentre estava cantant la gran Maria Jaume, de sota mos agafen els nostres grans amics de Fathers, que ja han vengut aquí, Fates, com us agrada dir-li a nosaltres. Mos van fer una encerrona. Mos van fer una encerrona que... Però... Sí, mos van cantar. Top. O sigui, encerrona en plan que era una cosa que no mos esperàvem i era com... Oh! Però, en plan, guai. Amigues, eres backstage, que estàvem nosaltres allà, en plan... amb tots els artistes. Sí. I nosaltres també, saps? En plan. Perquè també som artistes. També som artistes. Érem DJs. Clar, és que érem ses DJs, clar. Érem cabeza de cartel. Clar. No érem cabeza de cartel. Total, que mos varen enganxar Fades i mos varen dir, nines, vos volem fer una proposta. Voleu pujar amb nosaltres aquells angles i nosaltres... Oh! Evidentment. Clar que sí. Perquè, clar, tenien els gais, els hi faltaven les girls, i allà estaven nosaltres per servir tot el que poguéssim. Per ser totes les girls que ells volguessin. Ah, per no dir que aquell dia també anàvem vestides de la col·lecció d'Anna Magdalena, guapíssimes. Clar, per això dic, ja va ser primer bolaures que van ficar Anna Magdalena. Sí, ella me'l va acompanyar i van pujar allà damunt amb els nostres supertrajes i tot, a ballar gais and girls. Gais and girls. I va ser, bueno, ho van fer tan bé que ja mos van proclamar dancers. Sí. I després un altre festival que va ser l'Atlàntida. Correcte. Però és que nosaltres anàvem amb Rosa Blanca. Correcte. Que res, anàvem a fer allà pues, 4 videitos. Correcte. Total, anàvem allà i ja, com que ja érem tan expertes, vàrem pujar també a l'Atlàntida a ballar. A l'Atlàntida hi havia molta gent. Molta gent. I va ser molt guai. Però. I molta gent que a més coneixíem. Sí. Tipo, era, clar, és que era tothom que estudia en nosaltres. I hi havia un professor nostre, de fet. Sí. Molt majo. Gran professor. Sí, gran professor. Sí. Igual és en Pedro Macías. És en Pedro Macías. Com deia, si criticàssim no diríem nom, però... Exacte, però... És un gran professor, en Pedro Macías. Gran persona, total. Era per allà i, clar, ja van xerrar també amb ell i tal. Bueno, molt bé. Molt guai. Molt guai, molt bé. I res, això va ser Caparruts, Atlàntida... I la mateixa setmana... I dia... Se movo. És que no paren aquella juliol setmana. Juliol va ser intens, perquè sí, no... Sí, juliol va ser molt heavy. I a més va ser just aquesta setmana que hi havia l'Atlàntida, Se movo... Sí. L'Atlàntida és un festival de cine, però em posa un poc de context, i Se movo, pues, és festival sí. d'esplà, pues, que se diu. Sí. I se feia a Porreres, i nosaltres fèiem un podcast en directe. Primera vegada fent un podcast en directe. Perquè vàrem fer un pic de... a la Ferrada, vàrem conduir com un podcast, però nosaltres no érem com, és a dir, nosaltres havíem de fer com entrevistetes i ja era que, supervivència, jo sí, més. Era diferent, però això era un podcast en directe en plan, com ho estem fent aquí, doncs un podcast sí. I vàrem tenir la gran sort de que ho vàrem fer amb els nostres grans amics de Negre majos, simpatiquíssims, mos vàrem fer bueno, vàrem demanar si volíem pujar nosaltres i mos vàrem dir que sí i vàrem estar allà una estoneta i res, va anar superbé, sí. I després vàrem poder disfrutar dels concerts que hi havia a Muxca. Una cosa. Ui, no, una cosa. Cosa. I viene Muxca, va ser un concertazo. Va ser increïble. Tremendo. Però increïble. I
Jo, aquest estiu, he tingut, bueno, no obsessió, perquè tampoc no més d'una cançó, però he escoltat moltes vegades i ha sonat molt, i he repetit molt, i ha passat molt, no, Julieta Venegas, ah, sí? La cançó de Me Voy. Uh-huh. I just a la Movo, va ser, crec que una cosa com a conseqüència, clar, perquè previ a la Movo, igual no l'havia escoltada tant, però és que a la Movo va venir a Julieta Venegas i evidentment ningú coneixia, pobreta, en plan, uh-huh, segur que hi ha qualcú que és superfan, però allà tothom coneixíem Limón i Sal i Me Voy. Uh-huh. I vam estar tots, tot el concert, en plan, pues molt bé, ho fas molt bé, tia, sí, però a menys quan cantes aquestes cançons. Quan va cantar Me Voy... Tothom a tope, no? Uf, és que no, és que no era, perquè jo... Ah, anegats. Sí, jo me'n vaig anar, vaig venir a Inca, que Inca venien anegats, eren les festes d'Inca, i jo no podia faltar, sí, de venir aquí a Inca, i per demà anegats, i vaig prioritzar anegats per damunt d'Ana Julieta Venegas. Uf, jo, top, moments de l'estiu, o sigui, no... I Limón i Sal i tot, una cançó que jo no sabia com a sabia... Però la... tothom se la sap, aquestes, sí, dues cançons. Sí, és increïble, però Me Voy, tia, no te puc explicar el que vaig sentir. I a partir d'aquell dia, a totes les festes, a tot el que he anat, l'han posada i és de la cançó, és l'única cançó, és la que jo he tret el mòbil i m'he gravat i tinc el mòbil de tots els vídeos que tenc de festa, tots són en la cançó de Me Voy. Que guai. I és com a... És que és molt xula. És un tema. Però, o sigui, aquest estiu, jo, reflexionant, si feim memòria i començam a comptar i a mirar quanta gent han vist a concerts, festivals i tot això, moltíssim, han tingut l'oportunitat de veure a molta gent. Però és que si començam a comptar, molta gent, molt de temazos en directe, tremendos, sí, jo, aquest estiu ha estat en els que més concerts he anat, vamos. Sí, però, o sigui, aquest estiu crec que he anat a més concerts que totes en tota la meva vida. Sí, però, a més, de molt, sí, és a dir, han vist... Han tingut una sortassa, o sigui, amics, perquè hem anat a tots els festivals. De la indústria musical catalana, hem vist tot Cristo, literalment, i repetits, perquè, tipo, sí, per exemple, na Maria Hein l'hem vist dues vegades, na Maria Jaume també l'hem vist com a dues vegades, Fades també dues o tres vegades, és com a... Molt guai, sí, tia. Sí, jo sí, estic superagraïda. Ha estat un estiu molt guai. I Tiets, Ocas Grasses, vam veure Figaflowers. Figaflowers, hem vist tots. És que hem vist tot Cristo, literalment. Jo, que fort. Crida. I tots perquè han vengut aquí. Ja. Han vengut tots a Mallorca, molt bé, ja, això. Que vengui gent a Mallorca, aquí també vivim, sí, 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 i que venguin els però artistes. Jo, cridar, Estaré millor demà, que és una cançó que jo he estat en bucle des que va sortir... Doi fer. O sigui... Tremendo. I, també hem vist a Negre dues o tres vegades, que jo he de dir... Que s'ha gelat. No, és que la meva cançó de l'estiu, però sense cap tipus de dubte, els hi vaig dir a ells, la meva cançó indiscutible és Gelat de Negre. O sigui, he estat amb aquesta cançó que, des que la vaig descobrir, va ser com que no, és que no la vaig poder deixar d'escoltar de, i me flipa. I darrerament, ja, acabant com en la part musical, vull dir que estic també molt obsessionada amb Mala Via i Ressaca a la platja de na Maria Jaume, és que també estic en bucle escoltant-les moltíssim. Jo estic molt enabatial. Ja, bueno, és que... Per tot seu, en plan... Que... Pec. Bueno, qui sóc, ara digues. Què més varen fer? Més coses, més festivals. Projecte molt... Bueno, però si això ja ha estat... No és projecte de l'estiu. Era projecte de l'estiu. És a dir... Ha estat el millor, sí, d'aquest estiu. Ha estat una cosa que també s'ha prolongat en bastants i gràcies. Sí, agraïdes. Que s'hagi prolongat. Mos ho hem passat increïble, millors records d'aquí. Sí. I és Caix Fest. Sí. Jo... O sigui, quan ens van contactar de Caix Fest, no, he de dir que no sabia el que era, és veritat que no, ja feia uns anys que ja ho duem fent i tot això, però jo deia, bueno, pues jo que sé, com a vegades ens criden d'altres festivals i tal, jo vaig dir, bueno, pues un mes, i l'usa de jo. Clar, nosaltres pensàvem, deu ser un festival, a més, saluda de Nine Scandell, que sí, és amb qui xerram, ens deia, bueno, és un festival de música comercial, tal, nosaltres, bueno, vale. Tipo, vale, bien, tipo, estarà guai, però sí, ja escoltar no? Una cosa. Hem estat tot l'estiu i no, en plan, no mos paguen per dir això, vale? Però és que hem estat per tot evangelitzant, en sí, plan, Caix Fest, sí, sí, el millor festival. Sí, heu de venir, Caix Fest, no sé què... Realment que, ho sentíem, sí, tia. Que mos passejàvem per tot amb el ventallet de Caix Fest, sí, i els nostres amics ja mos deien en plan... Però és que vos paguen. Tipo, sí, tip, va, ja mos fèiem bromes i memes en plan, sí, claro, perquè Caix Fest és el millor festival, i nosaltres, sí, evidentment, Caix Fest és el millor festival. Sí. És que, en sèrio, no sabeu? Jo, no, des d'aquí... persones, perquè clar, a nosaltres és veritat que mos pega un poc
molt a fora. Cada vegada que havien d'anar a Cádiz Fest era una hora de camí. I a més, cada dia, cada vegada era més a fora. Sí, cada vegada era més... Era de més a prop a més a fora. Sí, era molt a fora. A Porreres. A Santanyí, a Porreres i a Porto Colom i Felanitx. Mira, clar, d'aquí on vivim nosaltres, la nostra zona... Com que hi Palma. Sí, però bueno, zona Reiguer i tal, en general, jo quan anàvem allà no trobava ningú de zona Reiguer. Zona Reiguer no se va mobilitzar tant com per anar cap allà. Hi havia més gent de Sant Ferriol que de Reiguer, igual, ja. Podria ser. O sigui, jo des d'aquí només vull dir a tothom que no hagi experimentat mai el que és una Cais, que de cara a l'any que ve, bueno, ara fan una de Halloween. Igual li podem anar. Jo crec que sí. Que de veres aneu a experimentar Cais perquè vos juram que és el millor festival de Mallorca i no vos n'empenedireu. I res, i hem estat tot l'estiu pues, cada vegada que hi havia fent entrevistes per allà i és que mos hem passat superbé. Sí. Hem estat a tots els nostres amics en plan heu de venir nosaltres perquè és superguai i tal. I és que mos han fet cas... Ho han certificat. Sí. I és que mos han fet cas, ja han vengut a un, després han dit quan ets la pròxima, sí. En blanc que volien tornar. Sí. És que és una cosa curiosa, perquè podries dir, és un festival com, com tots però els no. altres, però té algo, tia, sí. que és molt guai, en sèrio. Bueno, en fi, jo crec que l'ambient també està tot molt ben organitzat. Sí, l'ambient és molt bo i nosaltres hem de dir que... Cais no està patrocinant aquest espai. No, Cais no està patrocinant aquest espai, però és veritat que poden dir que han passat per molt de puestos diferents, molt d'esdeveniments diferents, festivals diferents i tal, i ni d'en fora, ni d'en fora, està tot tan bé com a Cais, ja està. Fins aquí, el nostre granet d'arena, repetim que no me l'estan pagant per dir això, ho deim perquè realment ho sentim, i des d'aquí superagraïdes que haguin volgut comptar amb nosaltres. Què va passar una Cais que mos van tatuar? Ah, no, fantàstic. A saco, no. Ni coses ni res. Amics, duim tatuat, anant fent. Mos van tatuar, anant fent, o una Cais. No, jo no sé si recordeu, el meu, és a dir, jo només he dos tatuatges, i el primer és la meva estrella, que no sé si la recordeu, en el peu, que me la vaig fer un dimecres bo, així un poc de cucu, locura, i el segon tatuatge també me l'he fet a una festa, en aquest cas, a Cais. És que aquí on veus en Aina està loca. Jo no, o sigui, no estic loca. Estàs loquita, tia. No tots els teus loca. Tatuatges te'ls has fet de festa. Dos, sí. Però sap per què? Perquè, tipo... Tan alocada. No, sap què passa? Que si queden un poc malament, jo dic, l'anècdota. Estàs l'anècdota de que me'l vaig fer ja a un festival, sempre ho recordaré, no sé què, tal... Perquè ara, el que xerrava amb tu jo, de aquest tatuatge, o sigui, quedarà per sempre, que quan d'aquí 40 anys mos demanin per aquest tatuatge, nosaltres podrem dir que mos ho varen fer mentre fèiem de feina de reporteres a un festival. Com i és super random. Estan gravades. Me fa claro. Molta pena de les Cais. Varen fer igual cada vegada, perquè anàvem, fèiem com 4 vídeos i han sortit super pocs, tios. Però bueno, ja qualcun... I està gravat quan mos tatuam. Està gravat. Si aconseguim aquestes imatges, ja vol les ensenyar. Ja, aunque fos per penjar-los nosaltres, sí, m'agradaria. Però bueno, que jo duc anant fent aquí a darrere el braç i jo s'esquena. I ja guai. Tenim el record per sempre sí. d'anar fent, que és el nostre paper. I per la cara d'un tatuat anant fent, que jo me'n record que al principi quan vaig començar com a tatuar, bueno, quan vaig fer el primer tatuatge vaig dir, uf, és que ni de conya, jo crec que mai me faria un tatuatge en ningú, tal, i ara m'apareixen els millors. Sí, i, molt xulo. I que més, això va ser, és que de Cais tenim això, ah, bueno, no, va passar una altra cosa, Cais. Què va passar? Vàrem anar a nedar. Ah. De vespre, jo vaig superar el meu fòbia, que jo em fa molta por nedar quan no veig el que hi ha de baix jo, i vàrem anar a nedar a Porto Colom, mira, també dels millors records. Sí, és record de l'estiu, perquè hi havia Cais a Porto Colom dos dies seguits, i vàrem anar un dia que acabava a les dues, a les tres, això, vàrem anar, i el dia següent vàrem anar a nedar a les sis des del matí. Quan acabaven les Cais, anàvem. Sí. Amics, vos recoman molt, tipus, si pegueu per Porto Colom, anar a nedar a Porto Colom, m'agrada cala que sigui, és sí. igual. Però, en sèrio, molt guapo, a més tots els llumets, va ser preciós, m'ha agradat molt, i és això, és que varen tornar el dia següent, sí. perquè disfrutones, i ja està, i això va ser Cais, més envant, varen presentar a finals de festes, a Inca... També una altra cosa nostra nova. Ara també, a part de DJs, també són presentadores. Sí. I això, van presentar final de festes d'Inca. Slay, sí. Inca mos estimen. Nosaltres sí. estimàvem també Inca. Ah, hem de dir que vas anar a tenir una xerrada amb el Bala d'Inca. He xerrat amb el Bala d'Inca? Sí. El Bala d'Inca ja és coneixedor de que jo seré la pròxima filla adoptiva de la ciutat d'Inca. No, de fet, Neneus va anar al Bala i li va dir hola, tu creus que em pot firmar un paper que posi... per ser filla adoptiva d'Inca? I el Bala, què te va dir?
Sí, claro. O sigui, un dia hem de passar per Valdia. Hem de passar per Valdia i m'ho firmarà. I que te firmi. Jo vull el sell oficial i tot. Que digui Neus Gil Noguera. En DNI tal. En residència tal. Sí. Ara és fia adoptiva d'Inca. Sí. Inca, la ciutat que tu vols. Correcte. Estàs adoctrina, diguéssim. Si som Ferriol, m'ho fessin tant de cap. I després també van presentar un altre final de festes, que era el playback de Santa Eugènia. Una cosa. No. M'ho he passat molt bé. Això també és tremendo. I estàvem molt malament. Sí. Des d'aquí, crec que a la gent de Santa Eugènia no li van arribar a dir, tipo, la gent que mos va contratar, nosaltres no li van arribar a dir si els hi arriba això, ara ho sabran, però aquell dia estàvem molt malament. Jo aquell dia vaig tenir crisi, jo aquest estiu estava fent pràctiques a una emissora de ràdio, bueno, he estat a la SER, i he estat molt malament, en plan, vaig passar crisi perquè això va ser un dilluns i jo aquest dilluns de la feina, en plan, quasi vaig sortir plorant perquè no tenia veu, és que no me sortia ni un fil de veu, xerrava i sortia aire, vaig estar, clar, de tot aquest trote, amics, al final tot és molt divertit, tot tal, però tot és de vespre, tot has de cridar, tot tal. No. Vaig agafar unes angines de cavall. Me'n record, perquè jo ho anava com a narrant pels meus millors amics d'Instagram i era com... va coincidir que eren tipo, 2 setmanes o 14 dies o això, i en 14 dies teníem 11 esdeveniments diferents. I què va passar? Que el playback de Santa Eugènia era el darrer de tots, de tota aquesta llista de 2 setmanes de que literalment vos juram que no vàrem aturar ni un moment i anàvem cada dia, d'amunt per avall, fent 50.000 coses sense poder descansar, anant a dormir super tard, després despertant-nos i el dia següent d'una altra banda i tal. I vàrem arribar... Moltes coses entre setmanes, jo el dia següent a les 9 ja havia d'estar fent feina, en plan... Va ser molt esgotador i, evidentment, els nostres cossets varen dir... I a mi especialment, que tot el dia xerrava, me va agafar pel coll i... I no tenia veu. La Neu no tenia veu i jo no sé què tenia. Molt malament, eh? Però també estava com a malament. Devia d'estar rebentada. Sí, i me trobava malament i estàvem les dues com a... En plan, que bien, perquè érem allà i també mos feia il·lusió presentar jo i havíem confiat en nosaltres i tal, però sí, va ser crítica. Una hora abans jo li vaig enviar un missatge. Sí. Un missatge en Aina de... No sé si puc fer això. Sí. En plan, però de veres, i a més ho deia de veres de que estava a punt de rajar-me, perquè és que no estava bé. No. Va ser crític. De fet, estava molt malament. Sí. Nosaltres, clar, allà vàrem anar amb la nostra millor cara que vàrem poder, i què va passar? Que vàrem arribar allà. I va ser una cosa tan espectacular, però tan espectacular que mos vàrem animar, de sobte te va recuperar. Jo xerrava, bueno, és que m'agradaria trobar com a qualcun àudio de quan xerrava. Això ho van fer un streaming, igual està gravat. Però se veu de sobte, te va com a recuperar per una hora de presentar. Sí, xerrava, era en Quevedo, però xerrava. Sí, i ja mos vàrem animar, vàrem fer un pot d'energia, era espectacular, o sigui, unes actuacions que ni Hollywood, o sigui, era Broadway. Era fantàstic. Sí, en sèrie, jo l'any que ve vull tornar. Sí, jo també vull anar. Igual si no presentàvem, el que sigui, però escolta'm una cosa, playback de Santa Eugènia. Va ser superguai. Quins espectacles, o sigui, aquesta gent, 3 mesos duien fent feina amb això i se notava... Mira, que ni una companyia professional, moltes, sí, eh? Sí. Molt bé. I clar, mos vàrem estar passant molt bé, també m'ha fet gràcia un vídeo que vàrem fer de nosaltres ballant, en plan, ningú diria que duim un mes fora a dormir. Sí, literalment duim un mes sense dormir. I res, i jo el dia següent ja no tornava a tenir veu, evidentment, però bueno, ja ho vaig començar a surar, a partir d'aquell dia ja... Com sí, que... perquè aquell dia ja se va relaxar tot una mica més, sí. I ja ho van començar a surar més, però molt guai, Santa Eugènia, gràcies. Després... de començar ja a l'IGA, sí. Perquè... No, vale. OR. OR. Ha passat també amb OR. Uau, lo d'OR està fort. Aquí ja m'ho remuntam, ja estem... durant el mes d'agost vàrem estar gravant el vídeo que promocional. També vàrem tenir 2 setmanetes de... Intens, també. Gravació de vídeo, fotos i tal, que, bueno, ja vos ensenyarem. Clar, era el dematí pràctiques i a sora baixa gravar. És que era tremendo. Sí, i a més acabàvem tard perquè havien de provar lookings, acabàvem cada dia igual a les dues, bueno... Sí. Total, també va ser intens, però aquí ja els colls bé, nosaltres ja estàvem millor i mos arribam a setembre i ja comencen les festes després de finals d'estiu, tal, i va arribar la gran festa de final d'estiu d'OR. Exacte. Que se feia a la Pobla i, bueno, va ser molt guai, mos ho vàrem passar molt bé i de ben les 3 vàrem partir perquè era el mateix dia que se feia la pujada a Lluc a peu. Jo unes setmanes antes vaig dir, buah,
Coincideix. Tenc una idea milionària. I és que, neneus, en aquest podcast, si ja sou veteranos, haureu sentit que ha contat un parell de vegades, sempre que xerrant de lluc, ella sempre explica que ella ho ha intentat dues vegades. Dues vegades. I dues vegades no ha passat de lloseta. No? He quedat a llosetes dos. Bueno, un pic vaig arribar fins a Inca. Però... Vale, ja està. Què passa? Que jo ara li queda el segon tramo. És a dir, no pot ser això que no arribi fins a lluc. I jo vaig dir, vinga, vaig a mirar quin dia és i li proposaré enguany anar-hi. Què va passar la meva sorpresa? Que quan vaig veure, era el mateix dia que hi havia l'OR que li havien confirmat en Pau Franc que hi aniríem feia com a dos mesos. Sí. I, a més, hi anàvem a anar sí o sí. I jo vaig dir, buah, tinc una idea fantàstica, anem a fer la festa final d'OR i a les 3 partim, venim a la trobada a les 4 a Inca i partim amb la gent d'Inca cap a Lluc. I res, així ho van fer, se van fer les 3, van partir cap a Inca, me'l van venir aquí, me'l van canviar, plovia. O sigui, hauria estat tan fàcil rejambós, no, tan sí. Fàcil, però no era una opció. Va no era una opció per nosaltres. Vam sortir i me'l van anar amb es, bueno, amb la meitat d'Arendonen, nostres amics d'Arendonen, i amb altres, bueno, amb la creadora d'aquest outfit. La creadora d'aquest outfit i amb altres amics. Sí. I res, me'l van anar per amunt, mira, van haver de dur xubesquero, poncho, paraigo, duia jo, era tal, però vàrem tenir... Vàrem arribar al Lluc, xaval, amb un ritme, vàrem estar allà en 2 hores i mitja. No, 3 i mitja. Ah, 3 i mitja. 3 i mitja. Sí. 2 i mitja són ja Superman. A veure, 3 i mitja, vàrem arribar allà a les 7 i mitja. Sí, nosaltres fèiem comptes com arribar a les 8 i vàrem arribar a les 7 i mitja. 7 i mitja, que vàrem poder agafar bus de les 8. Sí. Va ser molt divertit, jo m'ho he passat molt bé pujant de Lluc, tornaré. Sí. I és guai perquè... I anant d'empalme. Tipo, mos ho vàrem passar molt bé ploguent i siguent tot el quadre que va ser. Imagina quan faci bon temps, sí. Serà increïble. Sí. Jo saps el que vaig enyorar, però m'ha fet com a pena, que crec que vos ho vaig comentar durant. Tio, no veure el paisatge. Clar, al final és algo que se fa de vespre, però ja. És que és tan guapa la pujada i no poder veure perquè és de vespre, m'ha fet com a peneta, però bueno, després quan vàrem arribar és que és perfecte. Va estar molt bé. Me van donar xocolata i total, teniu un bloc. Veure, tenim un blog penjat a Instagram que el podeu veure de com va anar tot. Anem actualitzant quilòmetre per quilòmetre, o sigui que ho podeu anar a mirar. I... va ser molt divertit i després que baixant pues, m'ha pegat un diluvi damunt. Ostres, és que va ser terrible això. Sí. Baixant el bus de Lluc a Inca, jo vaig anar a seure a l'assiento en el que s'aire condicionat d'Otava. Sí. I clar, estava ple, el bus no mai podia canviar i quan ja estava desesperada... Tota s'aigua damunt. Però tota s'aigua, en plan, molta d'aigua. Sí. I no, per ja no me podia moure com a cap postura perquè no m'hi quigués. Ho vaig passar molt malament, m'haig enfadar, que jo... no me'n fa mai i em vaig enfadar molt i me'n vaig anar, perquè clar, estava molt cansada, tio, i a més m'està quedant aquí una tortura xina, que això és una tortura, tu saps que existeix aquesta tortura, que te tenen així tombat i te van quedant gotes al cap, i doncs jo me passava això mentre dormia en el bus, i clar, doncs me'n vaig anar a dormir a l'escala i ja, sí, i ja va ser crític. Jo vaig dir, t'arronyarà, i em diu, m'és igual, i se va posar a dormir enmig de l'escala del bus, i en baixant li vas dir de tot. No li vaig dir de tot. Bueno, jo dins el meu cap vaig ser educada, però és que bueno, estava enfadada. Men, de tot no li vares dir, però... Li vaig dir, tens un aire que t'adgota. Un poc a la defensiva sí que estaves. Clar, és que estava molt enfadada. Sí. Però bueno, pobre home. Que era, no era culpa seva. Ell no tenia cap culpa, però... Ja, jo després li vaig dir a Neus, ell no podia fer res. Però que apagats aire, estava molt feia molt de fred aquí el bus. No feia falta d'aire condicionat. Ja. Bueno, però és igual. Ui, que m'agaig. Darrer update. Sí. Gala d'IV3, de presentació de sa programació de la nova temporada d'IV3. Uau. Vam anar, això va ser dilluns, estem gravant això a dimecres, i això va ser dilluns, me'l van convidar des de Xiu Xiu a anar a la gala de presentació. Bé, d'Espostres també me'l van convidar, bueno, però sí. Xiu Xiu vam anar fent feina. Exacte, vam anar de reporteres per IV3 Ràdio per Xiu Xiu, i vam estar allà una horeta a la pregala, va ser molt guai. A la estora fúcsia que hi havia, vam anar a entrevistar gent, vam enganxar així gent que vam trobar per allà. Vam xerrar a Llum Barrera. Vam xerrar a Llum Barrera. La Llum Barrera mos va dir que eren molt simpàtiques. Sí. Tipo, bueno, ella també. Sí, ella també va ser molt maja. Molt però, tipo, en xerrat en Llum Barrera. En Llum Barrera ha sortit a Quina que m'hi va. Sí, correcte. Això és una gran... Jo me deixo anar més pel Ceres Vermelles, que és una sèrie que jo venero. Jo estic molt fort. Ara estic una persona d'en Juan Cuesta. Sí, i de molta altra gent. I de molta altra gent, de Malena Alter i jo també. De tothom. Ha guanyat un Goya, oh? Sí. Te vull dir, no, plan, no, gent no, molt important. Ha estat a tu cara, me suena. Estic una persona de l'Àngel Jàsser. De moltíssima gent. De moltíssima gent. De la Xenoa!
Uau! Uau! Tremendo. Uau! Bueno, es diu que vengui. Sí, ja li contarem. I res, va estar superbé. Després van veure la gala ja en directe, sí, que s'ha fet des del Baluart, i després me van donar un poquet de picoteo, un poquet de begudeta. Varen fer molt bon networking, amics. Sí, varen xerrar amb molta gent. Vosaltres sabeu que el networking nosaltres mos fa un pot de cosita. Sí. Però allà varen xerrar amb tothom, sí, literalment. Sí, varen xerrar amb molta gent. Sí. Sí, sí, va estar molt bé. I ja, jo crec que ja per acabar de fer update. Sí, m'ha anat encant. Comences el curs? Comences el curs. Tornem a classe? Enguany. Hem començat ja. Què mos espera enguany? És tremendo el que mos espera, també. Som a cinquè de carrera, amics. O sigui, recordem que quan nosaltres vam començar aquest podcast érem a tercer i érem a Alemanya. Fa dos anys que mos vam anar d'Erasmus. Com se digereix? Com et digeriu, sí, piensen, això? Piensen. Tipo, penseu ara mateix, les persones que mos seguiu des del principi, fa dos anys que mos vam anar d'Erasmus. Sí, fa dos anys que vam penjar aquell episodi pilot, anàvem fent tal, sense tipo, encara sobre. No ha estat el nostre cumple, no. Serà dia 10. Però... Com el podcast, dia 10, sí. Però, en plan, escolta'm una cosa. Si hi ha qualcú... O sigui, jo és que me passen aquestes coses, de dir, fa dos anys que tal persona va fer això. Ja. I jo dic, hòstia, però si no fa... No ja. Que... Sí, I ara sí, som sí, nosaltres, sí. És que fa dos anys que m'on vam anar d'Erasmus. Sí, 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 totalment. En fi, i de... una locura. Aquest temps passa molt ràpid, ara som a cinquè de carrera. Ara estan anant dos dies a classe només, que pareix poc, però després tindran pràctiques. Correcte, anant dilluns i dimarts, perquè molt falta com a pràctiques, dimecres, dijous i divendres. Efectivament. Podem dir on fem pràctiques? Igual ja ho contarem. Ja contarem. Quan comencem, ja, no sigui sí, cosa... No venguis el bla fins que sí. No el tinguis dins el sac. Sí, vale. Sí. Jo he de dir que ja vaig conèixer els meus tutors de pràctiques i tal. Sí, i bueno, algun company, tal. Ja no. Comentarem, amen, què tal, però bueno, esperem ja que bé. I més coses, jo segueix fent feina. Sí. Segueix fent feina amb els meus xavales del vòlei. I tot bé. I com més fem? I seguim ja vives? I ja va bé, ja va bé. Seguim respirant i intentarem treure això endavant. Seguim estant a xiu-xiu. Ah, i els postres, a la ràdio. Allà a tope mos se podeu escoltar. Que mos heu de seguir a... Arroba... No, això ho he de dir jo. Mos heu de seguir a... Ah, ara m'havien... És que no tenim ara... La soltura aquesta de patuta. Instagram. Arroba anant fent bon podcast. TikTok. Arroba anant fent bon podcast. Què poden fer Spotify? A Spotify mos heu de seguir i donar 5 estrelletes. Si no heu de donar menys, no fa falta ni que entreu. Què poden fer YouTube? A YouTube mos heu de seguir, subscriure-vos i compartir-ho amb el vostre grup de WhatsApp, lo Jiménez, lo Martínez, i comentar. Correcte. Comentar avui... Deix-mos a menys que tal, que trobeu del 9-7. Sí, avui comentem-vos el vera. El 9-7. Lo que trobeu. Per bé o per malament, però si és per malament, igual... No, si és per malament, vos podeu callar, també. Digueu-vos que vos pareix. Ah, per cert, no sé si heu vist, que tenim nova línia gràfica. Ve a tot. Nou banner, nova foto de perfil. Bueno, tot. Tremendo. Hem de dir que, ràpidament, la foto de perfil l'ha feta na Marina, fotògrafa. Marina Amer. Marina Amer Fotografi. És l'estudi d'en Tomàs Mollà. Es banner... Molt de noms. Sí, el banner i tot el que vegeu de gràfic i graphic design in my passion va a càrrec d'en Joan, que també estarà etiquetat per tot per nostre Instagram, i l'estilisme, la Madalena Nier, que ja l'han comentada. I lookings de na Marga. Exacte, i na Marga també. I ja està. Haurem d'acabar. Esperem que vos agradi tot el nou. Els perquè... crèdits, hi havia un programa que feien a Carolina Iglesias, que se deia Scarolate, que a mi m'agradava molt. I jo, tots Erasmus, vaig estar super obsessionada seguint-lo, vale. I era el final, que jo ho escoltava i tot, perquè era com a guai, na Charlie P, una persona que a mi me fa molta gràcia, la coneixes? No, me sona, però no li pos cas. És una persona molt graciosa. I doncs, na Charlie P feia com els créditos. I se posava, un podcast producido por tal, i deia els crèdits, perquè com que és un podcast i ho escoltes, els contava. Claro. I era molt guai. Igual haurem d'acabar fent això. Perquè és que tanta gent que mos ajuda tan simpàtica... Pot sí. Igual haurem d'acabar fent això. Bé, i esperant que vos agradi tot el nou que vos duim, totes les noves novetats d'absolutament tot, perquè és que, a part de nosaltres dues... Avui ha estat un... Ah, bueno, espera't, perquè això és un tema... Hòstia, això hauríem d'haver abordat en el principi de tot, perquè és que mos ho demanaran, és que ho sé. Què ha passat? I ara... ara ja és massa tard, això, ningú arribarà ja en aquest moment, però jo ho explicaré igualment perquè hi ha molta gent que mos ho demana i jo sé que mos ho tornaran a demanar i ho demanaran els cada dia. Els micros els seguirem sí, aguantant així. I nosaltres ho seguirem explicant. Els micros no se tocarà. Les aguantam en sa mà perquè volem i tenim aquests micros perquè nosaltres volem tenir aquests micros i perquè mos agrada aguantar-los en sa mà.
I perquè mos dona la gana. I ja està. I els micros no se'n van, se queden, vale? És a dir, a part de nosaltres... No sé com quedarà, no mos hem vist així com aguantant... Quedaran bé perquè els nostres micros llueixen moltíssim. Sí. Però, és a dir, a part de nosaltres, l'únic quasi, quasi que continuo endavant d'anar fent són els micros que mos acompanyen des del dia 1. És que no podíem llevar micros i sofà. Era massa. Això ja està massa... És a dir, jo no sé aguantar un altre micro, sinó que està massa incrustat dins de la nostra personalitat. Sí, sí, sí. I... Mos queda... Que em posin l'ensoditat així. Sí, així, no? És com a... Ara sabeu què passa. Ara està de moda posar aquests micros a coses. I jo volia provar de posar un ventall i tal, així que, bueno, igual veurem experimentacions. Bueno, perquè també, sí, ventall, ara és el nostre... Sí, ara vos heu de familiaritzar amb els seus ventalls. Ara, sí. Està microdint moltes coses, caça predint, els ventalls, però, bueno, a poc a poc ja vos anireu familiaritzant i res, nosaltres també. Sí, nosaltres també anem fent però aquí tots junts, esperant que vos agradi, que tingueu ganes de seguir aquí nosaltres escoltant tot el que nosaltres vos anem contant, i res, que mos tornem a escoltar la setmana que ve. Aquí seguim, estimades. I anem a acabar avui en la primera cançoneta de la temporada, sí. No? Temes, no estàu obsessionades, no, vosaltres també. Jo l'he escoltat 50.000 vegades. I no s'ha comentat el meu canvi de looking? A veure, explica-ho. Amigues, estic... Bueno, jo dic que estic pel roig, però no sabeu. Men, sabeu un poc més marrona, però... A veure, sí, a les arrels sabeu... Sí, estic més pel roig a les arrels, que ho tenia més moreno, que, però és que estava tan rosa que no m'ha enganxat. M'ho han fet dues vegades, però bueno. És igual, estan pel roig, hosties. I si no, pues morenites. New era. Ara tenia molt per d'això no de blondes have more fun, però ara és brunets, half molt fan. Sí. Però com a brunet, te dic que sí. De verdad. Duro de verdad. Bueno, amics, hem fet ja la promo, ja la tenim feta. Sí. Tot fet. Esperem que vos agradi molt. Tornem la setmana que ve. Esperem tornar la setmana que ve amb el que hem promès, que és... Una cosa aquí darrere, amb coses per damunt. Que més? Focos, també ens hi arriben i mos dona temps. I coses, lookins a lo millor. Lookins a lo millor, convidats a lo millor, no ho sé. No sé si seran ja convidats. Jo crec que pròximament. Sí. Pròximament. Ja vos informarem. Ah! Quines ganes! Mos veiem, mos escoltam. Hemos vuelto. I hem vingut per a quedar-nos. Sí. Així que... Ciao.